el percentatge per la justícia global continua vigent perquè, malauradament, les guerres, les desigualtats socials, la vulneració de drets, l'emergència climàtica i ambiental, el racisme, el masclisme i moltes d'altres problemàtiques estructurals continuen formant part de l'actualitat. Cal un immens compromís social i polític que desperti consciències adormides i les faci passar a l'acció. El 0,7% és el primer pas per fer front a moltes estructures internacionals clarament injustes i generadores d'exclusió que beneficien únicament els països rics i l'especulació capitalista.